què feis? Un concurs de badalls? Estan molt avorrits. No sabem què fer. I vosaltres? Ui, estàu fatal, Per què no jugueu a qualque cosa? A què? No ho sé, hi ha un caramull de jocs, hi ha milers de jocs. Per què no cantes la cançó de Riqui dels 1000 jocs? Així ho decidim. Vinga, comença tu, guai, vinga. D'acord. Si no hi ha altre remei, cantarem una mica. Els dies que estiguis avorrit no oblidis mai que tens amics. Crida'ls a tots si vols jugar i deixaràs de badallar. Cantam a Riqui dels 1000 jocs, aquí només en direm qualcuns. Ajuda'ns a triar-ne un. A què voleu que juguem tots? Juguem a índice i vaquers. Podem acordar molt a més. Això m'agrada tocar i parar. Jo prefereix fer uns escacs. Joc a 1000 jocs podem jugar, guanyar o perdre mos és igual. Quan jugues bé no hi ha rivals, veniu i estàu tots convidats. Jo vull jugar a pistolers. Jo 1, 2, 3, picar paret. Ja va per pare que anem a ser. Va així, si no se'n parli més. Ja ho sé, farem de bandolers. Que us pareix però tot calent. I un moca de mocadoret. Juguem a bolla si guanyaré. A un joc a 1000 jocs podem jugar, guanyar o perdre mos és igual. Quan jugues bé no hi ha rivals, veniu i estàu tots convidats. Ja sabeu que voleu jugar? Jo vull jugar a conillons. Idò, jo que sap mòpies. Tu sí que ets una mòpia. Jugarem a la gallineta cega. Ah, no. En el moix i a la rata. No, juguem a conillons. No, a la ja vull gallineta jugar a cega. la rata. A caçar. Vinga. Jo no vull jugar. Ara s'han enfadat. Bé, el manco ja no estan avorrits. Jo no vull jugar com vol jugar ella. A mi no me facis,